Acaba una temporada més per als futbolistes Pot Alava que juguen fora del Prat. Un any positiu per als pretencs en els seus respectius equips. Com cada final de temporada, una representació d'aquests futbolistes ha fet balanç de l'any als estudis del Prat Ràdio. A la primera catalana enguany hi ha hagut molt protagonisme pretenc. El Sant Feliuenc amb els Pot Alava David Arco, Joni López i Rubén Quiles ha assolit l'ascens a tercera divisió, mentre que a punt ha estat d'aconseguir-ho també el Viladecans, on milita el porter Àlex Rodríguez, que ha compartit vestidor amb un altre pretenc, Dani Trigo. Finalment, el Viladecans ha acabat tercer a la taula, empatat a punts amb els de Sant Feliu, i per diferència de gols s'ha quedat fora de la promoció d'ascens. Un Àlex que després d'aquesta bona temporada amb el Viladecans ha decidit penjar els guants als seus 32 anys. El pretenc ha estat enguany el porter menys golejat de tota la primera catalana i ha arribat a la xifra dels 300 partits disputats com a amateur. Son un cúmulo de cosas, ¿no? Tengo 32 años, que no es una edad demasiado avanzada para un portero, pero sí que ya son muchos años jugando de amateur, jugando en Viladecans. A nivel personal, pues bueno, tengo otros proyectos de estudios, de trabajo, en los que me quiero centrar un poco más. Y bueno, y también, pues bueno, el haber jugado tantos años en catalana, el habernos quedado a las puertas de ese ascenso, pues también te hace replantearte un poco las cosas, ¿no? Y quieres tener tiempo para ti y pensar en otras cosas fuera del fútbol, y es una decisión, bueno, tremendamente difícil, pero creo que ha llegado la hora y ya está tomada. El grup tercer de segona catalana enguany ha destacat el Marianà Poblet aconseguint l'ascens a primera i ho ha fet amb tres jugadors del Prat, Sergio García, Dani López i Manu Clavijo. La gente que estaba afuera, que estaba desvinculada al club, yo creo que pensaba que íbamos a salvarnos. No veían el objetivo de ascender, pero yo creo que dentro del club, todos los que estamos, que formamos todo el cuerpo técnico, jugadores y tal, pensamos que podíamos hacer algo bonito porque teníamos un buen equipo. Uh-huh. El entrenador nos metió desde el principio que quería subir y yo creo que, bueno, lo hemos conseguido y muy contento. Manu Clavijo, de 20 anys, passarà l'estiu buscant nova destinació, ja que no ha renovat amb el Marianà Poblet per la pròxima temporada. El pretenc ha passat les dues darreres temporades al conjunt de Sant Boi, on ha jugat un total de 58 partits. I pel que fa a la tercera catalana, un altre equip amb representació pretenca ha estat l'Atlètic Ibèria. El porter Cristian Ruiz era un dels Pot Alava i ha compartit vestidor amb Àlex Valle. L'Ibèria, que acaba de pujar des de la quarta catalana, enguany ha lluitat per eludir el descens juntament amb l'Atlètic Prat. Finalment, els dos equips han aconseguit la permanència per la pròxima temporada. La verdad es que la temporada de Ibèria ha tenido muchos altibajos. Al principio empezamos muy bien, veníamos de ascender de cuarta catalana el año anterior y empezamos ganando, la verdad, muchos partidos, o aunque sea puntuando. Pero a mitad de temporada no sé qué nos pasó, si perdimos la motivación, las ganas o lo que sea. Y la verdad es que caímos en picado, nos metimos casi a dos puntos del descenso y nos veíamos que si seguíamos haciendo las cosas así nos íbamos a meter en el pozo. Y mira, a falta de 5 o 6 jornadas volvimos a remontar el vuelo, como se dice, y empezamos a ganar 2 o 3 partidos que nos dieron ya casi la salvación matemática. Y al final, mira, ganamos los otros 2 últimos y quedamos a mitad de tabla. Després de militar les dues darreres temporades a l'Ibèria, el pretenc ho farà la propera campanya a les files del Gornal, també de la mateixa categoria. S'acaba així una temporada més per als futbolistes pretencs que hi ha repartits arreu del territori català i també pels que estan més lluny, Javi Martos, el Charleroi de la primera divisió belga, i Juan Carlos Moreno, segon entrenador del Numancia de segona A.